We will rock you. Això en principi és un body dub perquè estic fent música i a més ho estic fent amb el meu cos. Però aquí a l'Institut de Can Puig ho han fet una miqueta més sofisticat. El body dub és un vídeo on tots els alumnes, molta gent, fan sorolls del seu cos i es barreja amb la música. 1, 2, 3 i... En aquest body dub, a més dels cossos, què més sona? Doncs volem que soni tot el nostre institut, ja sigui amb piano, taules, cadires, professors, professores, però volem que l'Institut Can Puig soni. Recordeu com anava? Na, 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 na. Reconeixeu la música que han triat per fer el body dub? Sí, és el Pambol i Sal, dels Blau Mut. Els integrants d'aquest grup també participaran en la gravació del body dub de l'IES Can Puig. Vam demanar amb els nanos que proposessin cançons. Llavors, clar, de seguida van proposar-nos cançons catalanes, que són les que per nosaltres són més fàcils de cantar, més fàcils de conèixer. Resulta que la del Pambol i Sal la coneixia tothom, no en parlem més. Va coincidir que, a més teníem contacte amb algun dels membres del grup i, escolta'm, ha anat tot rodat, fantàstic. D'aquí un temps us ensenyarem com ha quedat el body dub de l'IES Can Puig de Sant Pere de Ribes, però ara us deixem amb el que han fet a la Universitat de Vic, un altre body dub excel·lent que ha servit d'inspiració als de Sant Pere. Try to see it my way. Do I have to keep on talking till I can't go on?